Però bueno, però prova que ho entenc. A veure, costa 11.000 i pico d'euros, quasi 12.000. Pico, el que sempre, posem, el que sempre, que val igual m'ho anem de paella, els 30 euros que cobrem mos sobra. Els 2.400 o 2.300, que ara no ho sé cert, que li costa l'Ajuntament, que ho paga l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament qui és? El poble. Que es publique que el poble també li costa diners, no són només els 11.000, i els 2.000 i altres coses que no tinc papers en davant, sí, sí, que no les puc demostrar. Hasta 900.000. Hauré estat, hauré estat, no ho sumat. Hasta 900.000 euros. Que és que jo li he anat a preguntar-li a ell, que sap més de comptes, i entre jo i ell no trauien. No m'hicien, no m'hicien els diners. No poden eixir, no poden eixir. Entre tu i jo, comptant, no hicien. O hicien. Jo no tenia prou dits en les mans. No ho sé. Però al poble li costa més diners i altres coses. Però torna a dir, molts diners de pressupost. Si tu tan sabut que eres i tan bé que... Molt tenies pressupost, estan passant. Que volíeu fer, no, espera, que no acaba. Quin pressupost tenies el 2014? Espera, que no acaba, perdona. Quin pressupost tenies el 2014? Jo no tinc ningú pressupost. El pressupost el tinc sempre aprovat. El vaig aprovar. Bueno. Vale, doncs això són 900.000 i pico d'euros, s'han gastat... S'han gastat, claro. Però bueno, que el poble sàpiga que no han sigut 11.000, que han sigut més, per part d'un puesto i per part de l'altre. Per el tema de la moció, 11.767, era... I per la denúncia, per haver agarrat a una persona... 4.500. No és una denúncia, és que tu estàs enganyant, no és ninguna denúncia. No, però a qui li costa? És un accident que aquesta persona... Perquè no fes els cursets, perquè l'heu agarrat i no fes els cursets i es tenia que pagar d'alguna manera i s'ha pagat. Això li passa al més guapo. Doncs això també jo per ser guapa. No, no, no. Si vosaltres no haureu tirat la moció deixada davant, el poble no haureu tingut que pagar aquests 12.000 euros. I si tu veus tan bé que vols fer i veus sigut tan sabut, en vez de denunciar a l'Ajuntament, que troba que l'Ajuntament és el poble, haver denunciat a Maria Dolores, haver denunciat a Amèlia, haver denunciat a ell, a Miles i a tots. O un per un, i entonces ho haurem tingut que pagar vosaltres. Per tu, has denunciat a l'Ajuntament, i entonces qui ho té que pagar? El poble. I ja està, i ja està, i ja està. I publica-ho, i publica-ho. Que hi ha més coses per allà que estan amagades. Jo no tinc papers ara per demostrar. No és aixina? Sí, que és aixina. Sí, sí, sí. I... Que costa, que sí. No, que és aixina. No, però espérate, perquè tu parla molt, jo no sé si veu el que costa. Sí, és aixina, José Vicente, no tenim més arguments. No. Conselleria, a qui va denunciar? A vosaltres, qui va posar la querella? A vosaltres o a l'Ajuntament? L'Ajuntament del ple va fer una decisió que no tocava fer-se. I per a fer... I tirar-ho és a l'Ajuntament en ple. En un moment ens van dir que saps que no es podia fer. Però per aquesta regla de tres, la setmana passada, quan vam fer el ple, tu, si estàs pensant aixina, sí que hauries pogut admitir el gasto, eh? Si aixina... Que estic admitint-lo. No, no, no. No ho vas admitir. Jo estic... No es va aprovar. Bueno, jo no el vaig aprovar, perquè tu vas denunciar al poble. Per majoria no es va aprovar. Tu vas denunciar al poble. Què dius de poble? A l'Ajuntament. A l'Ajuntament és el poble, o no? Que no saps el que s'ha dit. I tu saps, a la posició meu, així... Tu, ell sap el que diu. Jo no ho sé, però bueno, me ho estudiaré. Però no que sàpiga el que ell diu. Aquestes contenciosos que hi havia, els dos, l'únic que va eixir anava denunciat a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament, en ple, per majoria es va acordar i va fer un acord que no era legal, deixant-ho a demostrar la justícia. No es pot anar cara a un concejal, perquè la decisió ha eixit d'ací. Estava amb el segon punt, no posava concejals, posava Amèlia Femenia, no sé quan es posava noms personals. Quan deixi la sentència i s'han pagat aquestes factures, sí que hi ha unes responsabilitats per a aquestes persones que no han complit o no van complir en el seu dia les lleis. I aquestes responsabilitats l'altre dia no les va voler agafar. Normal. Va haver denunciat a mi, no havia tingut cap remei. Ahir ja està tot. Ja està. Va haver denunciat a mi, va haver denunciat...